Hola. Em diuen Ben, Rubén. Ma mare diu que els tontos són els que fan tonteries. Però jo no sóc tonto, ni faig tonteries. Este estiu m'ho he passat molt bé. Me n'he anat a la platja amb els meus amics, Xavo, Jordi i Xavi. Els meus amics són molt divertits. Els agrada molt prendre el sol. Ells prenien el sol i a mi, com no m'agrada tornar-me, me n'anava a córrer. N'hi havia molta gent que corria darrere de mi. I vaig estar corrents, quasi tot l'estiu. Lo menos 36 dies, fins que es van acabar les vacances. Però mira, va arribar un moment que vaig dir ara ja m'ha cansat de córrer, vaig a parar. I la gent va parar també. Ma mare diu que la vida és com una caixa de bombons. Mai saps lo que va a tocar-te. Senyora. Senyora.